Un pastís de formatge fet amb mel de Collserola, al barri més alt de la ciutat? Avui pugem fins a Vallvidrera per conèixer Ual·la Obrador. Soc la Lola, dissenyadora tèxtil, però en el seu moment em vaig reinventar i vaig obrir una petita gelateria aquí al barri. Estem davant d'una parada que va al Tibidabo i se'ns està omplint molt de turisme, la gent del barri no hi cap i aquí realment necessitàvem alguna cosa. Bueno, és que a més no teníem un bon forn, on comprar un bon pa. Vaig veure aquest local, estava molt fet caldo, molt. És un forn centenari, molt malmès perquè no l'havien cuidat i de fet ja no feien el pa aquí. No sé com ni per què, però aquí estic amb un superequip que ens fa la pastisseria i la brioixeria. El pa no el fem nosaltres, el pa ens ve de Sòcol, de Barcelona. A veure, jo crec que si fas les coses ben fetes i amb carinyo i cuidant a la gent del barri, que és el que jo vull, jo crec que això funciona. I aquí dalt, a més, que no hi ha res. Nosaltres tenim la mel de l'Èric, mel vida d'aquí de Collserola. No sé com, tot d'una vam dir, per què no es fa un gelat de mel? Vam treballar amb el Massimo Piñata, que és el de la crem, que és el que ens fa els gelats, i ara al començar aquí teníem que fer un pastís de mel. I vam començar a fer proves amb el cheesecake, que ens ha agradat, la gent ha respost bé. És el que m'agradaria que succeís aquí, que amb gent que fa coses aquí a la zona de muntanya poguéssim casar-nos. Algú que vingui fins aquí no ha de deixar de provar el nostre pa au xocolat, que ens han dit que és espectacular.